I ara anem a Oliva, a la Safor, on l'Ajuntament espera que en els pròxims dies es resolga un cas que ja penja des del 1998. El Centre Ecumènic El Salvador va ser un projecte impulsat per l'Arquebisbat de València per a convertir-se en un edifici referent del cristianisme a tot el món. 22 anys després, el centre és un edifici fantasma, sense acabar, i a més amb les sentències judicials que ja obliguen a revertir la parcel·la original. El van vendre com un projecte mundial on l'Arquebisbat de València, amb l'ajuda de la Generalitat i la cessió de terreny per part de l'Ajuntament d'Oliva, el convertien en un espai que visitarien milions d'estudiosos de totes les branques del cristianisme. I en l'any 2003 es van suspendre les obres i va quedar aquestes restes, aquesta solera i aquest formigó va quedar a la nostra ciutat en aquestes condicions. El projecte costava més de 8 milions d'euros, però només s'hi invertiren el poc més de 4 que va posar la Generalitat. El 2006 l'Ajuntament va decidir la reversió dels terrenys a la ciutat d'Oliva. I l'Arquebisbat va presentar una sèrie de disconformitats, es va iniciar un procediment judicial i la sentència va ser favorable a l'Ajuntament d'Oliva. La sentència diu que la reversió dels terrenys s'ha de fer deixant la parcel·la com la va lliurar l'Ajuntament. I un apunt més a tindre en compte. La sentència diu que serà l'Arquebisbat qui s'ha de fer càrrec de retirar tot el formigó i tots estos ferros i deixar el solar conforme estava originalment. Els veïns, després de molt de temps, només veuen els problemes que els aporta este edifici fantasma. Eso no puede estar así, eso es que es impresentable, eso cuando llueve es horroroso, se oyen las ranas, ahora no se oyen, pero se oyen ranas, bichos, mosquitos a lo bestia y ratas. Toda la gente de que vive por aquí tiene ratas que le sale por los baños, ¿eh? La gent està por així, no està molt còmoda. En els pròxims dies, l'Arquebisbat, com a promotor del projecte, presentarà al consistori el seu pla de reversió. Per aquest motiu, ens han remès a parlar en les pròximes hores amb Apunt.